efectivament. Bona nit, bàsquet maniàtics! Benvinguts a l'Efectivament! Avui, especial clàssic amb Pichi Alonso i Julio Salinas. Bona nit, ninots! Hola. Amb ells, senyores i senyors, seguirem el Barça-Madrid a la ràdio en colors. Nosaltres veiem el partit i vosaltres no. Per què? Per dos motius. Perquè els drets del partit són de Jaume Roures i perquè si giréssim la tele, els que veurien el partit serien vostès i nosaltres estaríem fent l'idiota. Bé, no ens entretinguem més, senyores i senyors, perquè ha començat el clàssic i anem una miqueta, nois, a comentar el partit. Comentem alguna cosa o no, nois? Bé, de moment bé. A veure, cracs, estem aquí per narrar el que passa i no per estar... Aviam, Julio, si us plau. Bueno, pues va, Xavi. ¡Ay, cuidado! Se le pasa, ojo, Pepe. Cuidado, Pepe. Cuidado, Pepe. Perte el balón, perte el balón. Pepe, Xavi, contratad del Madrid. Contratad del Madrid. No vull mirar. Però... de moment bé. La ràdio en colors, la ràdio en collons. Gol, Fide. Vigeu la meva boca. Falta. Però si l'ha trepitjat i l'ha agredit al puny. Trepitja i agredit després. Julio, seu. A la boca. Seu. Home. Salinas. Bueno, pues ahora n'hi ha una ardilla que ha saltat al terreno de joc, se enfila dalt d'un àrbol i comença a copular amb una altra ardilla. Això no és el partit, això és el Discovery Channel. Heu canviat de canal. Qui té el comandament? Perdoneu, m'he assegut sobre el comandament. No, Pichi, no. Te l'has carregat. I ara com seguirem el partit? Tranquils, jo he traigut una ràdio i la podem escoltar. Molt autèntic, senyores i senyors. Futbol i ràdio, com els vells temps. Molt bé. Extraordinari. Què passa? Què passa? Canten gol! No, cantan Ahí se te pego, Ahí se te pego, la hòstia, És que escolto els 40 principiants, enredar-se durant el partit. Vols, Pichi? Clar que sí. No sa, así que no me mata. Ay, se te pego. Se te pego. És un temazo, aquest. Temazo. Ai!